Hola, sóc el Gerard Barcelà, el gerent de l'empresa d'elixirs de Ponent, una empresa situada aquí a Almacelles. Ens dediquem a l'elaboració de licors 100% naturals i bueno, avui us parlaré una mica de la relació que tenim amb Aspros. Doncs bé, amb Servilògic fa quasi bé quan vam començar, ara farà uns 3 anys, teníem una idea clara, vull dir, quan vam començar a redactar el pla d'empresa teníem clar que volíem que una part es destinés al treball social i bueno, ens vam conèixer amb la gent d'Aspros i ràpidament ja ens vam entendre i a poc a poc doncs, ja vam començar a treballar conjuntament. Doncs bé, la principal solució que ens aporta Servilògic és, sobretot, nosaltres que som molt, molt petits, som una empresa, diguéssim, familiar, és el més important per nosaltres. Poder créixer sense deixar de ser petits i mantenir aquesta essència, no?, de treballar el producte des del seu origen, mimant-lo cada dia, i bueno, la veritat que estem molt contents. En un primer moment vam començar amb el tema de l'etiquetatge, no?, i ràpidament ja ens van oferir també el tema de tot el tema de logístic, no?, per poder fer enviaments als nostres clients, una mica de packaging i demés. I la veritat que bueno, vam començar a poc, vam començar a enviar les primeres ampolles pel seu etiquetatge i ja ràpidament vam veure que una bona solució seria aquesta, no?, de també poder fer algun enviament als nostres clients, tot el tema de comandes online i demés. Doncs bé, principalment és un valor afegit al nostre producte, no?, perquè vam decidir invertir en personal en comptes de que invertir en maquinària, no?, i sobretot és un món molt important, no?, de poder col·laborar amb gent sobretot necessitada, amb una il·lusió grandíssima, no?, quan fan aquest treball. I bueno, nosaltres la idea és poder continuar treballant conjuntament i seguir creixent. I, doncs, recomanaríem 100% Servilògic a altres empreses, no?, perquè la veritat que treballar amb centres especials de treball fins ara potser és un món desconegut, no?, però una vegada t'hi poses i treballes conjuntament colze a colze, veus que la gent treballa amb més il·lusió que a vegades tu mateix, no?, per la teva feina. I bueno, la veritat que és molt, molt omplidor poder continuar aquest treball conjuntament. Doncs el compromís futur, no sabem on serem al futur, no?, però el que tenim clar és que el present el vivim el dia a dia i tot el que puguem fer, torno a repetir, conjuntament, per nosaltres és un gran èxit, poder créixer del braç.